hoy este premio. Pido la presencia de Luis Lozano y Ángel Barceló. Moltíssimes gràcies. M'abruma una miqueta rebre aquest premi, primer per la categoria de les premiades fins ara, fins i tot la Maria Jesús, amb qui comparteixo premi, no et coneixia, encantada de compartir premi i matí aquí a València amb tu. Jo soc d'aquella generació que pensàvem que tindríem les coses una mica més fàcils. Jo soc de la generació que ja vam començar a entrar, no en massa, però a mi no em passa com a la Maria Jesús, ja hi havia moltes més dones a la universitat quan jo ja hi vaig anar. Soc d'aquella generació que la mare havia estat cuidant a casa de les filles i del marit, però que ens deia constantment a la meva germana i a mi: estudieu per ser independents, treballeu per ser independents, no depengueu mai d'un home, tingueu la vostra pròpia vida. I jo vaig créixer amb aquesta idea, que ja tenia molt camí recorregut, que hi havia gent abans que jo que ho havia fet molt bé perquè jo pogués tenir la vida que creia que anava a tenir, però alguna cosa es va torçar. Vam entrar a les universitats, en el meu cas vam ocupar les redaccions, som majoritàriament dones, però ens costa molt ocupar els despatxos. No estem mai en els nuclis de decisió, o estem molt poques vegades en els nuclis de decisió. Potser és perquè estan al bar, com deien abans elles dues, tot i que a mi els bars m'agraden molt i m'agrada molt trasnotxar, però és veritat que no estem mai en els nuclis de decisió. Jo a la meva feina sí he patit discriminació, jo he vist que companys que havien arribat més tard que jo i que no havien demostrat encara res podien dirigir informatius i jo no podia dirigir informatius. He vist com companys homes cobraven, i no m'ho vull preguntar, però segurament continuen cobrant més que jo. Sí he patit discriminació, sí he patit assetjament, fins i tot d'algun líder polític important, de companys, de jefes, una mica el retrat del que ens ha passat a totes. I el pitjor de tot, que crec que encara ens pot anar a pitjor. Estem en un moment que a mi em fa veritable por, quan sentim els líders de Vox negant la violència masclista, quan ens diuen a nosaltres, les feministes, ens diuen feminazis, per exemple, quan volen abolir o volen acabar amb la llei contra la violència de gènere, tot això pot anar pitjor. Però jo, en canvi, tinc un convenciment, i ella ho deia ara, perquè ho vaig pensar el 8 de març de l'any passat. Em vaig donar compte que eren molt fortes totes juntes. Jo mai m'ho havia plantejat, això. Nosaltres, les periodistes, ens vam unir d'una manera com no ens havíem unit mai. Vam parlar entre nosaltres com no havíem parlat mai. Vam ser capaces d'organitzar-nos com no havíem estat capaces d'organitzar-nos mai per res. I vaig pensar, ostres, quina força que tenim. I jo crec que davant el perill que ens està assetjant i que és real, avui hi ha una convocatòria electoral pel dia 28 d'abril, convocatòria electoral que veurem què passa, però que poden guanyar o poden acabar governant la dreta i la ultradreta, i això sí que seria molt perillós per tota la societat, per tots, pels dependents, pels estudiants, pels pacients que utilitzen la sanitat pública, però per les dones seria especialment dolent i especialment greu. Però arran del 8 de març passat tinc el convenciment d'una cosa, que si algú pot parar la ultradreta som les dones. Penso que som la meitat de la població i que tenim les coses molt clares, perquè totes en el nostre interior hem patit algun moment, i no té per què ser un moment de violència ni un moment greu, simplement abans el que deien elles dues sobre la conciliació, tot això ho hem passat. La igualtat no existeix, la igualtat no és real. No som igual els homes que les dones. Som les que patim la precarietat laboral, la bretxa salarial, som les que renunciem a les nostres carreres per cuidar dels nostres fills. No som iguals. Per això penso que si algú pot parar aquesta ultradreta
que ens nega, perquè al final el que fa és negar-nos a les dones. Si algú la pot parar, som nosaltres. I si la primera prova l'hem de tenir el 8 de març, tornem a sortir totes al carrer una altra vegada i demostrem la força que tenim. Això sí, després també anem a votar. Que no farem res sense la complicitat dels homes. Ja no, ni sense l'ajuda, no, sense la complicitat. Jo sé que hi ha molts homes que són còmplices de nosaltres, molts. També sé que cada cop són més, però també em preocupa que hi hagi molta gent jove que continuï protagonitzant notícies de violacions, de manades, etc. Tenim un problema amb l'educació en aquest país i jo crec que hem d'avançar. I bona part d'això necessita diners, necessita pressupostos, necessita lleis, necessita legislar per la igualtat. Nosaltres vivim en un país que en un moment determinat vam tenir fins i tot un Ministeri d'Igualtat. I on hem arribat, no? Doncs també els polítics els hem de demanar un esforç. A nosaltres el que ens toca és continuar lluitant, perquè si ens pensàvem que això ja estava fet, què va? Ens queda molt per fer i el que és pitjor, encara podem retrocedir. Moltíssimes gràcies.